A l'inici del programa, avui és un dia dur, és un dia difícil per tots aquells que vam compartir moments, hores de plató amb Josep Maria Gay de Liébana, economista, advocat, professor, amic, però sobretot una gran persona d'un tracte exquisit, ple d'energia, un entusiasta de la vida. Hem volgut recuperar un fragment de la Marató de l'any 2018 dedicada al càncer. Allà ell va explicar com vivia la malaltia. Josep Maria, comencem directes. Comencem directes. Tens un càncer. Tinc un càncer de ronyó amb metàstasi pel cos i, bueno, em van treure el ronyó, em van treure el tumor i la metàstasi està pel cos i estem lluitant contra ella a l'Hospital de la Vall d'Hebró. Per què vas decidir fer públic que tenies càncer? Jo vaig creure que les coses tenen que saber i, a més, vull dir, si jo en aquest aspecte puc ajudar amb algú, per tant, vull dir, jo sé quina és la probabilitat de sortir endavant, de ser perfectament, sé el que és el càncer, és el segon que tinc. Per tant, vol dir, el primer va ser de colon, també vaig tenir sort, però vull dir, és el segon. I aleshores l'únic que jo puc és transmetre un missatge d'optimisme, per tant, de dir, mira, és un enemic que tens al cos, amb aquest enemic hi ha dues maneres, una és d'emprenyar-se, estar tot el dia de mala bava i tal, i l'altra és prendre-s'ho amb tranquil·litat, vull dir que siguem amics, no? I més ara, perquè jo sóc conscient, Ramon, que estic en un temps de pròrroga, i el temps de pròrroga, vull dir, ara hi ha el VAR, el futbol, i com hi ha el VAR, s'interrompeix molt el partit, no? I la pròrroga també. O sigui, ara, en quin moment del partit estem, ara? Bueno, jo crec que estic a la pròrroga, però, bueno, vull pensar que comencem la pròrroga, que serà una pròrroga llarga, i que, com vivim més anys, hem de viure amb malalties cròniques, i el càncer, de ser mortal, està passant, gràcies a la recerca, a ser malaltia crònica. Ara que dius això de la recerca... I aquí al programa no som els únics que hem volgut recordar el Josep Maria. Els economistes que passen periòdicament, setmanalment, pel Tot es mou, també li han volgut dedicar aquestes paraules de record. S'ha anat un mestre, una persona amb un sentit de l'humor brillant, però sobretot, per mi, s'ha anat una bona persona, sempre disposat a ajudar, sempre humil. Deixa un buit enorme pels que vàrem conèixer la seva manera de ser, tot el que ens va ensenyar, vam aprendre molt. Al marge de la seva professionalitat, que està fora de tota discussió, el doctor Gay de Liébana era una persona increïble, afable, educada, és a dir, tot un senyor. Ha muerto uno de los economistas más populares, José María Gay de Liébana, un colega y compañero de facultad a que en la Universidad de Barcelona le vamos a encontrar mucho a faltar. Siempre estaba con una sonrisa en la boca, con la deuda en su pensamiento, y sentía una pasión irrefrenable por el mejor club del mundo, el Real Club Deportivo Español. José María, te voy a despedir como creo que a ti te gustaría. Abrazos virtuales. Abraçades virtuals, era de les seves frases quan fèiem les connexions. I ella ha dit una paraula quan treu aquest tall, que, mira, jo cada vegada més ens anem fent grans tots, i jo tinc una màxima, que és viu i deixa viure. El Gay de Liébana era una persona que sabia viure i deixar viure. És a dir, d'aquelles persones... Jo vaig començar fa uns quants anys... I contagiava entusiasme. És a dir, això del tertulianisme, jo fa uns quants anys que vaig començar, i era bastant més jovenet del que ara, i sort tenies de trobar-te gent com ell que t'ho posava tan fàcil. Jo et diré una altra cosa, et diré més. Jo crec que no conec a ningú... Que te'n parli malament. Absolutament, ningú. No conec a ningú que em parli malament de Josep Maria Gay de Liébana, però és que no conec a ningú que tingui el carisma de Josep Maria Gay de Liébana. No, l'argument del Toni, tenia dues coses per mi essencials. Primer, que no s'enfadava mai. Mai s'enfadava, fins i tot quan no opinava com tu. I després, que encara que tu sapiguessis molt menys que ell, perquè quan parlaves d'economia absolutament sabies molt menys que ell. I mira que ens va tocar uns anys d'haver-ne de parlar molt. I tant. Sempre t'escoltava. I no et corregia. No. T'anava corregint amb la seva resposta, però mai et corregia. I aquest tarannà, doncs, és un tarannà no només com a lluitador de la vida... Com li ha plantat cara a la malaltia. ...sinó com ha posat de la vida. Ens l'hem d'imaginar ara amb el seu iautet a Menorca, que ell sempre deia... Sí, ai, calla, ai, calla. Pobre. I quedar-nos amb el millor, i sobretot amb el que n'hem après, perquè a banda i banda de la pantalla nosaltres diem un munt de coses. D'economia, i hem après d'economia i de la vida. Perquè era molt valent, perquè a part de tot el que esteu dient, és que va ser un senyor molt valent en un moment determinat on tothom es callava i tothom mesurava molt el que deia. Ell ho deia de manera molt educada, però de manera molt valenta. I de les primeres persones que van començar a dir tot el tema de la
la corrupció i tal, va ser un dels primers. Josep Maria Gay de Liebana, sí, senyora. I no era fàcil fer-ho, eh? Des d'aquí li vull enviar una abraçada fortíssima a la seva dona, la Memé, i al seu fill, Pepe. Descansi en pau, Josep Maria Gay de Liebana. També... I està aquí ara amb la grandíssima Helena de TV3. Doncs, escolta, un luxe únic, singular. I a l'Imsenso jo el veig quan viatjo, no? Per exemple, perquè em diuen els avis, em diuen que el saludo cordialment, perquè els avis de fora de Catalunya ja em diuen, oh, vamos a Lloret de Mar, hombre, va, hombre, mira que bé, i tal. Però sí que és veritat que la gent, vull dir, no es dedica a l'amor, no, en sèrio, no. Jo aquest és un tema molt important, l'amor, l'amor, per exemple, abans jo recordo que a les 10 de la nit... L'amor procreatiu, per això, l'amor procreatiu, perquè no sempre és així. Clar, però vull dir que a les 10 de la nit ja, per exemple, la gent, clar... Començaven a tancar llums. Exacte, i aleshores hi havia, i al cap de setmana, també, i veies les persianes tancades, i ara no. Que l'oci també té una part controlada de diners i hi ha una part no controlada de diners de l'oci, eh? Però d'aquest no tinc que enraonar aquí aquest programa perquè hi ha nanos veient ara la televisió TV3, no? Tot i que, Josep Maria, t'hauries de centrar una mica més en la imatge perquè t'estem veient només mitja cara. Ara. No, ara ens ensenyes els quadres. No. No, és que no sé com ficar-me... Ara, perfecte, Josep Maria, ara sí. Això és... És... Bé, bueno... Ara se'n veu o no? No, ara no. Han sigut moments trepidants. Trepidants. Escolta, besazos virtuales aquí, t'envio batons virtuals amb tot el carinyo del món.